Hola, buen día a todos. Primer de tot, doncs, com és, recepta, doncs, moltes gràcies a vosaltres per la vostra assistència que ens ha fet venir aquí i, evidentment, doncs, a totes les persones tant de la Tertúlia del Camp com a la gent internacional doncs, que han fet possible doncs, que aquesta activitat d'avui doncs, es faci realitat. Una mica a mi em toca, doncs, en un espai breu de temps, situar-nos quin és el marc de reflexió que nosaltres doncs, pensem que és l'adequat a l'hora de pensar doncs, la nostra intervenció política des dels àmbits en els quals doncs, treballem doncs, a nivell institucional i a nivell doncs, també organitzatiu. En bona mesura, el que nosaltres pretenem amb el que doncs, us venim a exposar avui és que més enllà doncs, dels escenaris, doncs, podríem dir, de política global i macro en què ens trobem discutint cada dia, és fonamental per nosaltres, doncs, des de la nostra perspectiva transformadora, des de la nostra perspectiva anticapitalista, doncs, començar doncs, a analitzar, primer, en quina realitat ens trobem, o sigui, com és el món en què vivim avui nosaltres, i quins són els elements que nosaltres pensem que podem començar a introduir en la nostra pràctica quotidiana per tal d'avançar doncs, cap a aquesta transformació de la societat. O sigui, al final nosaltres el que venim a plantejar doncs, avui és una estratègia de fons, és una estratègia de canvi profund que pensem que ha de ser el nostre relat, si nosaltres voleu, el nostre full de ruta en aquest procés de construir estructures populars que ens permetin plantejar doncs, el procés d'independència no només com un procés formal, sinó com un procés carregat de contingut. I aquest, nosaltres pensem que en definitiva és el paper que hem de jugar. Està clar, diguem, que les propostes que nosaltres venim a plantejar avui aquí i una mica el marc de reflexió doncs, que us situarem no és un marc de reflexió de la immediatesa, d'una forma. O sigui, les propostes que nosaltres anem a plantejar-nos avui no són propostes d'avui per d'aquí mitja hora, perquè ens entenguem. Són propostes a treballar. Nosaltres el que venim a situar i ens sembla molt important és un horitzó. És un llindar de reflexió i d'intervenció, evidentment. O sigui, quan nosaltres, doncs, des de les nostres alcaldies, des dels nostres espais, doncs des de les nostres regidories, des de com nosaltres hem d'interpretar quin és el nostre procés d'intervenció política, doncs puguem explicar cap a on ens volem dirigir. Quina és la nostra proposta de transformació profunda d'aquesta societat que evidentment nosaltres vinculem en el procés diguem-ne del guany de la sobirania política i evidentment de la sobirania nacional. I aquí és on una mica doncs, situaré la meva reflexió. Nosaltres pensem que a l'hora de plantejar la nostra intervenció avui, aquest procés d'intervenció política no és independent del moment en què es troba doncs, l'evolució del capitalisme tal com és i en bona mesura tampoc és independent de quin és el paper que nosaltres venim a jugar de forma concreta diguem, en les nostres alcaldies. En aquests dos marcs diguem, que situen doncs, els nostres graus de llibertat d'intervenció, les nostres possibilitats de fer coses, és en el que nosaltres pensem que hem de situar la proposta del guany de les sobiranies en aquest procés de transformació social. El primer tema, diguem, o el primer gran element és quin és el capitalisme que ens trobem, en quin tipus de societat ens pot intervenir. Nosaltres no la triem, és la que hi ha. Tant de bo fos un altre. No podem decidir això nosaltres. La dinàmica de l'evolució del capitalisme ens situa en un marc social, econòmic, en el qual nosaltres hem de posar la nostra falca, hem de mirar de redirigir això en la direcció política que nosaltres considerem oportuna. Nosaltres el que venim a plantejar-vos avui és que quan nosaltres pensem en quin tipus de societat ens tocarà intervenir d'ara en endavant, en quin marc social ens trobem situats, nosaltres el que diem és que l'evolució del capitalisme tal com és ens situa en marcs en què les lògiques de precarietat social, les dificultats, diguem, de les persones per desenvolupar la seva vida amb dignitat, tant en el marc laboral com en el seu marc de relacions socials, esdevindran definides en la lògica que el capitalisme té plantejada per majors increments o per una pressió més gran, diguem, de les condicions de vida material. O sigui, els nivells de precarietat tendran a incrementar-se. Les raons, les necessitats de reproducció ampliada de guanys, diguem, del capitalisme avui. Un capitalisme, si vosaltres voleu, molt més agressiu del que estàvem acostumats en les darreres temps. Això ens introduirà, doncs, en aquests contextos on veurem que els nivells, doncs, això, d'explotació en els processos productius, de disposició dels nostres drets col·lectius, sanitat, educació, assistència social a partir diguem, de les polítiques de redistribució. Veurem com tot això, diguem, aquests processos de disposició també s'incrementen. En situacions, diguem, en marcs, en les que cada vegada la dissidència serà més penalitzada, molt més reprimida i les decisions preses al marge de la ciutadania, en processos cada cop més autoritaris. Fixeu-vos que avancem cap a escenaris en el que l'Estat es retraurà, per tant, del subministre dels drets bàsics fonamentals i, per tant, també
retreurà els recursos destinats a això. Veurem, diguem, que cada vegada l'assistència o la cobertura de dret es farà, diguem, en mecanismes de simbiosi entre l'Estat i l'empresa, i el privat, el públic i el privat. El privat se n'encarregarà d'explotar tot allò rentable, a l'Estat li quedarà ser un Estat providència, un Estat misèria, un Estat que cobreix, diguem, allò indispensable. I dins de l'Estat, a qui li tocarà fer aquesta tasca, sobretot als ajuntaments? Solucions de final d'ampolla. Totes les administracions de Fanelonguis arriben als ajuntaments, que són els que han de fer front a la realitat amb la que es troben. Com ho faran? Com podran. Posant els recursos que els hi quedin, o mirant de veure si amb el banc d'aliments, si amb els de Càritas, si no sé com podem cobrir tot el que serà l'espai buit que deixarà l'Estat. Per tant, aquest serà un element fonamental que nosaltres ens tocarà viure des del col·lapse de l'Estat espanyol, espai col·lapsat de la perifèria europea, diguem. L'Estat espanyol amb un model productiu ensorrat, amb un nivell de deute impagable, que a més és un nivell de deute que tendeix a incrementar-se perquè l'Estat espanyol continua fent dèficit. Nosaltres doncs som, en bona mesura, si vosaltres voleu, la perifèria d'aquest Estat, en el que se'ns extreu el màxim per continuar habilitant la possibilitat, diguem, de que continuï doncs, sent vàlid un Estat que fa feina. Per tant, nosaltres veurem com la intervenció econòmica en el que són els comptes de la Generalitat doncs, continuarà fent ser evident, continuarem patint, per tant, el que serà doncs, redoblar l'austeritat que es planteja des de la gestió dura de les societats endeutades a la perifèria europea. Això és l'escenari que ens queda, diguem, dins del marc espanyol. Entenc que això és el que nosaltres doncs hem d'aconseguir doncs, quan ens vulnerar. La reflexió que nosaltres us fem és que vosaltres als ajuntaments, allà on heu d'intervenir, diguem, us tocarà en aquests moments definir-vos, ens està tocant definir-vos entre dos models que en bona mesura són els que nosaltres estem assumint i no estem desbordant. Ja veieu, diguem, que aquesta és una reflexió de dissabte matí. És una reflexió a llarg termini, per pensar-hi, no és una cosa immediata, ja aquestes coses que últimament ens passen, que hem de decidir, ah, no, no. El que es tracta és de tenir doncs, una certa doncs, tranquil·litat per reflexionar de fons on ens estem fotent, diguem, una mica, on estem. A nosaltres, en els temps en què estem, ens toca decidir sobre... Estem immersos en dues grans estratègies de gestió d'aquesta realitat que us deia. La primera, no hi ha res a fer. Hem de gestionar el que hi ha. I ho hem de fer en els termes que hi ha. Hem d'acceptar els criteris de dèficit, hem d'intentar pagar els deutes que tenim, si fem això i som bons dinyons, bones dinyones, doncs això, i 50 anys, igual aconseguim millorar. I és el que hi ha. I millor que ens quedem amb l'embruna, que fotem aquesta cosa nostra del pas sencer i tot plenat, que la regla està molt bé, però la realitat és molt dura. I més val que ens quedem amb l'embruna i no comencem a apretar massa, perquè clar, si ens quedem sense l'escoleta o sense el no sé què, vaja un merder estem fent a la nostra ciutadania, no podem fer. Per tant, a gestionar la misèria. Primera raó. Tots estem una mica en això. Tothom, diguem, és difícil sortir d'aquí, és el que ens hem introduït. Hi ha una variant progressista d'això. La variant progressista d'això és dir, però nosaltres ho farem millor, perquè gestionarem la misèria, però som gent honesta nosaltres. I a més ho farem amb transparència i amb participació. No modificarem res, perquè el que hi ha és el que hi ha. Però ho farem més honestament, perquè com que ara hi ha uns poca vergonyes, diguem, doncs això ho farem millor. Variant, diguem, de la gestió de l'intent de gestió possible d'un capitalisme impossible. Diguem. Estem en això. O sigui, diguem que són aquests dos grans models. És satisfactori? Des de cap perspectiva. O sigui, nosaltres, en bona mesura, el nostre paper ha de ser com som capaços de desbordar aquest marc e introduir elements que ens facin pensar que és possible avançar en una senda de la transformació. En un moment complicadíssim, però és el que hem de pensar. Per tant, el que tindrem serà com dues grans, diguem, elements de força. O sigui, aquestes dues línies que us deia, gestió clàssica de l'austeritat, que és el que s'està plantejant, o gestió, doncs, diguem, de progressista, transparent de la misèria, el que ens deia dir és l'escenari vàlid per la reproducció, diguem, del capitalisme tal com és. Igual, no sé, ara us vaig llançar aquí una cosa d'aquestes que després són polèmiques. Igual, nosaltres acabem sent els anticapitalistes, els blanquejadors del capitalisme impossible. Reflexionem. O sigui, serà una mica això, el que ens toca, diguem, en contraposar el que nosaltres veuríem que ha de ser una societat diferent, una societat que ens anomenaríem del bon viure, no? Les persones puguem viure doncs, amb dignitat.
Per tant, estaria bé en aquest marc de gestió de lo, públic. Està clar, diguem, que nosaltres en aquest context som una organització política, som una, uns moviments socials, estem en el marc, diguem, d'un plantejament polític que està proposant coses que estan generant entusiasme. O sigui, hi ha gent que està dient, ostres, aquí, amb aquesta gent, amb el que estan fent, amb el que estan proposant, hi ha possibilitats de començar a albirar, que és veritat, que podem començar a fer coses diferents. Bueno, doncs nosaltres ens tocarà traduir això en coses pràctiques. Si no podem estar ni sempre de la gesticulació, d'un discurs bonic, d'un discurs engrescador, ens hem d'enfangar en algun moment. Si en algun moment ens tocarà començar a enfangar, a veure quines coses proposem. I aquesta és la idea. O sigui, la idea és com traduir, diguem, l'entusiasme, diguem, que nosaltres estem proposant en propostes concretes que puguin començar a plantejar, diguem-ne, aquest llindar de la transformació social. O sigui, en bona mesura seria això. Per nosaltres ens ho hem autoimposat, diguem. Ningú no ens ho ha dit. Si nosaltres ens haguéssim pogut apuntar, no sé, al club de petanca en el nostre poble o al club de jocs de rol, i estaríem fent d'altres coses. O sigui, som nosaltres els que hem decidit participar en els processos de transformació social. Llavors, per tant, doncs, en bona mesura hem de pensar en aquestes idees. I evidentment no ens podem conformar en dir que nosaltres anem a gestionar el que hi ha. I seria absurd que nosaltres doncs, que anem pregonant, doncs, que el que anem és a la transformació social, que anem a girar això com un mitjó, capgirem-ho tot, doncs, doncs ens quedéssim a intentar gestionar el que hi ha. O sigui, hem de fer l'esforç, de repensar-ho, estem en això. Per tant, hem d'anar més enllà de la gestió i hem de començar a plantejar aquests escenaris que comencin a tenir una llavor, no? Que comencin a plantejar doncs, aquests elements de ruptura. I en bona mesura, doncs, aquesta és la idea doncs, que nosaltres us transmetrem avui al voltant de tots els nostres projectes. Aquest és, jo diria que és la diapositiva clau. O sigui, aquest és l'element fonamental. Nosaltres necessitem disposar d'eines que ens apretin, que ens exigeixin, que no ens ho posin fàcil. Que quan nosaltres anem a pensar en projectes no siguin propostes acomodatícies. En les plantes ens trobem còmodes d'entrada. No, hem de ser autoexigents amb el que hem plantejat des de la perspectiva de la transformació. Com ho farem això? Proposant llindars, indicadors. Elements que nosaltres hem d'estar sempre amatents a introduir en les nostres propostes de canvi si veritablement volem que avancin cap a un procés de transformació profunda de la societat des d'una perspectiva anticapitalista. Per tant, haurem de situar alguns elements a les nostres propostes que ens comencin a plantejar que si les nostres propostes contenen aquests elements estem avançant en una direcció correcta. Per tant, seran indicadors que ens serviran de brújula. I a la vegada, tots aquests indicadors, diguem, aquests elements, ens donaran la comprensió, diguem, de que el projecte que nosaltres estem plantejant de forma holística, de forma global, està tenint aquesta natura transformadora. Aquests elements nosaltres els extraiem del procés de reflexió que ha tingut el Seminari d'Economia Crítica d'AIFA i pensem que són adequats per pensar-hi en les propostes que nosaltres anem a plantejar. Primer element indicatiu, diguem, de que les nostres propostes estan tenint aquest horitzó transformador. Les formes de propietat que nosaltres anem a plantejar en els nostres projectes de transformació, diguem, han de superar la forma de la propietat privada. Hem de començar a experimentar amb fórmules de propietat cooperativa, amb fórmules de propietat cooperativa que s'incerten en àmbits de decisió més amplis que la pròpia cooperativa, la comunitat comunal, si nosaltres volem. En el moment en què estem ara podem experimentar amb formes de propietat municipal, remunicipalitzar i introduir aquests processos també en la decisió, diguem-ne, més àmplia i la participació des del municipi. Evidentment nosaltres no renunciem, mai renunciarem, que si tenim la possibilitat de nacionalitzar els processos productius perquè tenim una república i tenim el poder per fer-ho, doncs evidentment ho farem. Però el que nosaltres tenim a dir és que no anem a fer doncs, aquella cosa clàssica, anem a fer un programa i fins que no guanyem el poder polític no podem fer res, no. Anem a començar a intervenir des d'on som, per mostrar que les coses que nosaltres estem plantejant doncs, poden tenir un recorregut pràctic. Per tant, primer element, reflexionar al voltant de les formes de propietat. Un segon element, o sigui, nosaltres anem a proposar projectes, propostes, que en la producció d'allò que van a fer, ja siguin béns, ja siguin serveis, ja siguin afegir valor o ja siguin doncs, generar un servei, han de superar els mecanismes d'explotació propis del capitalisme. Tant en la relació capital-treball, no anem a fer una cooperativa que exploti les persones que estan, perquè no ens servirà de res. Si hem de ser conscients que la pròpia forma de la propietat no ens identifica quin serà el procés productiu que es desenvolupa allà, per tant hem d'estar amatents també a això.
i no només en la forma d'explotació capital-treball, sinó que evidentment nosaltres hem fet una reflexió profunda voltant de quins són els elements patriarcals que funcionen en tot el que és la presa de decisions en els àmbits productius. I el que representa doncs, tenir en compte doncs, els espais de cures, les formes de produir. Per tant, una reflexió que també hem d'introduir i hem de mirar-los, de ser curosos en com generem això, generem aquests processos per tal que també una mica doncs, vagin més enllà del poder que generen el patriarcat de les nostres societats. I a la vegada, doncs, que és un element fonamental que hem introduït i en les nostres anàlisis donarem avanç a processos productius que serveixin per a la generació present i en canvi posin en qüestió les generacions futures. Tercer element, elements diguem-ne de redistribució. Més enllà, diguem, i és una reflexió que està interessant, si nosaltres hem de pensar, i és un element que en les experiències que nosaltres hem de visualitzar projectes que van en la nostra direcció, estem veient que nosaltres podem aportar coses interessants, perquè no s'està fent. Sí, hem de veure com les propostes que nosaltres fem reverteixen en la comunitat. Quins són els elements que quan nosaltres anem a plantejar un procés de sobirania alimentària, de sobirania energètica, de sobirania residencial, de sobirania cultural, no reverteix només sobre els productors i les productores, els consumidors i les consumidores, sinó que hi ha un procés de reversió sobre la comunitat. Després en podem parlar, però hi ha elements que serveixen per situar aquests elements. Per exemple, els menjadors escolars, les residències d'avis, els espais de socialització, que serveixen per, com a elements, poden ser uns elements tractors per revertir aquests projectes sobre el conjunt de la comunitat. O sigui, la idea seria que el resultat del projecte no ha de quedar redistribuït de forma propietarista entre els que intervenen, sinó que ha de tenir diguem-ne respostes o ha de tenir resultats de reversió sobre el conjunt de la comunitat. Un quart element evident, hem de generar processos de presa de decisions doncs, el màxim participatius possibles. Hem de veure doncs, com impliquem a la comunitat o al municipi en la presa de decisió d'això. I això, per exemple, és superevident en els processos de remunicipalització. No té molt sentit que uns quants llumbreres del poble, perquè han decidit amb els regidors que l'aigua ha de tornar a ser pública, no s'introdueixin en el procés de remunicipalització i la resta del municipi l'única cosa que farà serà obrir l'aixeta i continuar consumint l'aigua del poble. Té poc sentit, diguem, des de la nostra perspectiva. Està bé, diguem, el que representa, però ens sembla que li hem de donar una volta més. Finalment, la idea que nosaltres és important fins al final en tot això que anem a construir són entorns comunitaris. Anem a construir entorns, diguem-ne, que representin una forma de socialitzar-nos en les nostres relacions quotidianes diferent. No? Per exemple, la gent que està pensant en temes de sobirania educativa ni diuen poble educatiu. La idea de, al final, les nostres activitats en el municipi, en tots els àmbits, doncs, de la gestió de residus, del tema de l'aigua, de com generem els aliments, han de tenir doncs, aquesta voluntat de que les persones que s'introdueixen en això, des de l'escola fins a la llar, fins als hàbits, han de compartir uns valors comunitaris. Si aconseguim fer això, doncs estarem generant doncs això, un procés de reproducció de persones diguem, que serà diferent, amb uns valors diferents als que la societat doncs, ens introdueix en els seus mecanismes d'alienació propis diguem, del capitalisme. Però aquests serien els elements d'exigència. No es tracta de dir, com que no podem fer res de tot això, doncs, mira, doncs estem a casa i no fem res. No. Tracta de dir, hòstia, anem a començar a veure com anem introduint aquests elements, com reflexionem en aquests temes, com nosaltres podem defensar que el que anem a fer no va ser un revival del que hi ha, sinó que el que anem a proposar conté aquests elements de la bosnia, que és dificilíssim, nosaltres en som conscients, però això ho hem de situar allà, ho hem de situar com a horitzó de la reflexió. Sincerament, si no fem això, podem acabar fent la mateixa gestió que estan fent els altres, la farem millor, segur, perquè som millors. No som gent més honesta, està clar, és així, i ho farem millor, està clar. La gestió la farem millor, evidentment. Ara bé, farem el màxim per mi. Si no introduïm aquests elements diguem, de qüestionament diguem, del que anem a fer i que tinguin aquesta voluntat d'anar més enllà. Nosaltres pensem que això no es tracta de fer un programa, de fer un llibre i dir quan guanyem ja ho farem. No, que és el que sempre hem acostumat a fer. O sigui, la forma de funcionar de l'esquerra clàssica ha sigut fer un programa i quan guanyem ja ho aplicarem. No, comencem ja, des d'on? Des d'on puguem. Des d'allà on sigui possible. Nosaltres entenem que el municipi i el que seria doncs, les pràctiques municipalistes no enteses diguem, com l'àmbit institucional sinó com l'àmbit geogràfic de contacte, de la possibilitat de ser hegemònics. O sigui, hegemònics en el sentit que competim contra els mitjans de comunicació de masses, però nosaltres podem tenir el nostre discurs, podem tenir el contacte amb la gent, podem explicar el que estem fent. És l'àmbit per poder començar doncs, a desplegar això. I perquè està clar que segurament és un àmbit en el que les coses s'estan fent bé
cadascú amb els seus matisos, doncs és bastant probable que comencem a tenir una capacitat d'acumular força important en els propers temps. La tendència sembla ser aquesta en el nostre cas, diguem-ne concret. Per tant, hem de fer aquesta reflexió. O sigui, no ens podem trobar capacitat d'intervenir als municipis i no saber què fer. Hem d'anar-hi pensant i hem de pensar en aquesta... en aquesta direcció. Les coses no surten de la gràcia de ningú, diguem, ni divina ni de ningú, sinó que al final els processos han de tenir un treball previ, han de tenir un treball de reflexió, han d'estar orientats en una direcció concreta i més o menys compartida. I aquesta és una mica la idea, la possibilitat. O sigui, l'oportunitat la tindrem, és probable que la tinguem, diguem, tot sembla indicar que així serà, anem a veure què proposem. I això és una mica això, el que relato al final en tota aquesta proposta que el que venim a plantejar, que és el que les companyes dels estressos aprofundiran en alguns elements concrets, és que al final tota aquesta reflexió que nosaltres estem fent és justament perquè entenem que avui, en el marc d'aquest capitalisme i d'aquestes societats que ens toca viure, la capacitat de decidir de la ciutadania té molt a veure, diguem, amb els elements que serveixen per reproduir la vida de les persones en societat. La reproducció de la vida és el que el capital està intentant apoderar-se, perquè ens entenguem. Per tant, les nostres propostes han de tornar a recuperar, diguem, els àmbits d'intervenció ciutadana en la reproducció de la vida. Diríem que seria reproducció de vida davant de reproducció de beneficis, que és reproducció de la mort. Per tant, hem de recuperar els espais de reproducció de vida. Quins són aquests espais? Doncs entenem que com a mínim hem de començar a pensar en l'àmbit de la sobirania alimentària, de l'energia, o sigui, com produïm i com distribuïm els aliments. Això té uns impactes evidents sobre les condicions de vida de la gent, no només dels nostres territoris, sinó dels altres, sobre la salut de les persones, sobre quins són els àmbits també territorials que nosaltres anem a construir, evidentment amb la sobirania energètica el mateix, amb el que fa referència a l'habitatge, amb el que fa referència a les pràctiques culturals, a la sanitat, etcètera. La idea és que nosaltres ens podem trobar discutint sobre l'embolcall de la sobirania sense disposar dels elements que ens permetin definir-ne el contingut. Nosaltres no només hem de ser capaços de definir quin marc nacional polític ens volem situar, sinó de què anem a fer en aquest marc polític i nacional a l'hora de guanyar capacitat de decisió en els elements fonamentals de la vida, de la reproducció de la vida, diguem, de les persones. I això és una mica el que les companyes us explicaran a continuació. En tot això ja acabo. En tot això, la idea és, i aquesta també ja seria la reflexió final, que nosaltres el que entenem és que en tota aquesta lògica, diguem, que en bona cosa us vindrem a transmetre, els àmbits institucionals han de jugar un paper. La institució, diguem, que és un element que fins ara no havíem tingut en compte en els nostres processos de transformació senzillament perquè no teníem la força política per ser-hi, o hi eren, diguem, de forma molt marginal, ara hi som, comencem a tenir-hi presència. Per tant, la idea és com nosaltres anem a introduir l'àmbit institucional, no des d'una forma hegemònica, des de la institució derivarem el canvi, sinó com des de la lògica institucional som capaços de sumar-la als processos de canvi que ja estan en la societat. I aquesta seria, diguem, la reflexió a fer com la institució se sume a ser un element proactiu que obre escletxes, que és capaç d'afegir elements infraestructurals, tècnics, a processos de canvi que van molt més enllà de l'àmbit institucional. La idea seria que en aquest procés en el que nosaltres estem de transformació social ara tenim capacitat d'accedir, diguem-ne, al treball institucional. Del que es tracta és de saber situar aquest treball institucional en una lògica de canvi profunda, molt més àmplia, entenent, diguem, que segurament, i tenint en compte com són les institucions avui, no serà des de l'àmbit institucional des d'on desllorigarem el canvi social, sinó que la institució haurà de jugar un paper important, sí, però en el marc dels processos, diguem, de canvi molt amplis. I hem d'acabar dient-vos que això no és una proposta tancada, el que us he explicat avui és un procés que s'acompanya de reflexió, al que avui us convidem a totes vosaltres. Diguem-ne que vosaltres a partir d'avui també
ja teniu inoculada, diguem, en el cervell aquestes idees, per tant, esteu ja, diguem, també en el procés. No és un procés, diguem, que en principi doncs, estigui determinat, evidentment variarà, i variarà en funció del que entre totes siguem capaces de fer. Això, des de la nostra perspectiva, ha de ser doncs, un procés al que s'hi ha de sumar quanta més gent millor, des de les perspectives que cadascú consideri oportunes, i tant de bo, diguem, d'aquí a un any ens podem tornar a trobar doncs, en aquesta sala o on sigui, amb experiències doncs, que hagin començat a caminar, que ens facin potser llançar doncs, tot el que avui us hem explicat a l'escombreria i tenir un marc diferent, diguem-ne, de reflexió. Si fem això, significarà doncs, que estem avançant i ho estem fent, diguem, des de la nostra pròpia reflexió, des de quins són els nostres propis horitzons, condicionat des de la nostra pròpia forma d'interpretar doncs, diguem-ne, la realitat i entenent doncs, que som capaces de pensar una trajectòria diferent diguem, a la gestió de les nostres societats que avui de forma doncs, molt reduïda, esquemàtica i podríem dir doncs, això, doncs, determinista doncs, es planteja el capitalisme. Jo us he fotut diguem, més enllà del rotllo teòric, ara veu interessant, diguem. Jo era el telonero de l'Euroc. Gràcies. Bueno, encara que